La CUP encara aquestes eleccions després d'estar 12 anys aixecant una alternativa a Vilanova, grisa de la resignació i després d'estar molts mesos preparant col·lectivament el repte d'encapçalar un nou govern transformador per la ciutat. Ara us presentarem les 10 primeres persones que representaran l'assemblea de la CUP a les eleccions del 2019. Un equip divers i pensat per encarar el gran repte de governar la ciutat. Endavant, si us plau. Doncs jo presento a l'Enric Garriga Llovia, que és el número 2 i coalcalde. Va néixer fa 35 anys a Vilanova i la Geltrú, treballa de guionista, de professor de guió i de community manager, ha militat a diversos espais com el CDR, l'Amical de Mauthausen o la Unitat contra el Feixisme i el Racisme. També ha participat en entitats com la Unió, el Drac de Vilanova i el Cel i ha donat un cop de mà muntant festes majors i carnavals varis. Vol que Vilanova sigui exemple de com des del municipalisme es pot fer un món millor. I de cap de llista de la candidatura tindrem a la Marta Jofre Sora, que és nascuda al Maresme fa 39 anys, perquè si fos de Vilanova ja seria massa perfecte. Va arribar a Vilanova el 2008, és llicenciada en Ciències Ambientals, té un màster en Energies Renovables i un màster en Agricultura Ecològica. Ha treballat d'ambientòloga a l'administració local i de consultora i investigadora en una petita consultoria ambiental. Milita a Bullanga Feminista, és membre del Casal de Dones i de la plataforma Aturem l'Eixample Nord, també ha estat membre activa de la Vinagreta, de l'associació Ecol 3 BNG, i vol que Vilanova segueixi sent una ciutat amb un teixit social i cultural viu, on la gent visqui lliurement i no hi hagi discriminacions per raó de gènere, origen, ideologia o orientació sexual, on tothom tingui les seves necessitats materials, afectives, cognitives i relacionals cobertes, participi de la vida col·lectiva, pugui gaudir de l'espai públic en igualtat i on es donin les condicions perquè qui vulgui sigui feliç. Agraïm des d'aquí el suport, la presència, perquè és important en moments determinats mostrar el suport a gent que hi està dedicant moltes hores, tothom hi està segurament dedicant altres hores en altres llocs, però en aquest projecte concret que pretén capgirar Vilanova, que pretén optar a governar-la i governar-la de forma diferent, governar-la per transformar-la i per dotar-la de projecte de futur, que ara justament el que no té, i ara és la dispersió absoluta, la buida absoluta la que està caracteritzant aquest Ajuntament, aquesta institució i els partits que se n'han fet càrrec sense cap o gaire interès de canviar res. El que estem fent aquí com a CUP només és intentar donar l'estructura, l'experiència i la forma per fer possible un govern de Vilanova que posi al centre l'energia que Vilanova i la Geltrú com a societat, com a teixit associatiu solidari és capaç de demostrar, ha estat capaç de demostrar. Concreció, solvència, competència, expertesa són ara importants. Concretar els projectes i dir que són possibles i no només fer volar coloms perquè la gent pot arribar a estar cansada d'haver fet volar massa coloms per tenir la situació de bloqueig polític en general que tenim. Per això cal que aquí a Vilanova i la Geltrú, seguint els molts altres municipis que ja governem, que també governin. Perquè d'aquesta manera podran implementar tot aquest discurs, tota aquesta retòrica nostra que podem transformar en realitat i en una realitat molt diferent que la resta de partits. Si anem a assumir les responsabilitats de govern i a concretar en quins projectes de transformació i en quines modificacions creiem que Vilanova, amb la seva gent, pot ser molt millor. Vilanova al centre del projecte, que per això afegeix el nom de la CUP, el nom de Capgirem Vilanova, per especificar que el que estem fent no és ser una secció local d'una CUP nacional que, amb 4 eslògans sobre república i no sé què, mira a veure què rasca les eleccions municipals, com potser fan altres. Sinó és un treball específic, concret, intens, pensat, compartit, de pensar Vilanova en les seves possibilitats, en les seves dificultats, en les seves febleses i en les seves fortaleses per portar-la a un procés obert,
de transformació que creï treball, que creï més drets, que creï seguretat, que creï convivència i que faci aquesta societat avançar. Abans no quedem absorbits definitivament per l'àrea metropolitana i per l'economia de consum. És l'hora que els de sempre, aquells que porten 40 anys a l'Ajuntament, se'n vagin. Els hi agrairem, moltes gràcies per la feina, adeu, que vagi bé. Ara és l'hora, ens toca fer Vilanova un referent del municipalisme. Si volem fer un món diferent, hem de començar des d'aquí. Si volem una república, hem de començar des d'aquí. I des d'aquí, des de Vilanova, hem de ser la tomba del feixisme, sempre. I tenim molt clar sempre que el nostre objectiu no és aconseguir el poder pel poder, sinó que és aconseguir el poder, robar el poder, per posar-lo al servei de la gent i per transformar la realitat. I és que no venim aquí només a ocupar un càrrec, o 2 càrrecs en aquest cas, sinó que també venim a intentar canviar la manera com es fa la política, a crear espais amables on la cura de les persones sigui una prioritat. I sí, estem parlant de feminisme, i és que el feminisme no només és donar visibilitat a les dones i poder a les dones en llocs on històricament no n'han tingut, sinó que també és posar les persones al centre i lluitar contra les opressions i les discriminacions també dintre de la nostra militància i a l'hora de fer política. I som tots molt conscients, no només nosaltres, crec que vosaltres també sou conscients que tenim per davant un repte enorme, gegant, i no sabem què passarà en aquests 4 mesos d'aquí al 26 de maig, no sabem quin escenari tindrem després de les eleccions, ni si efectivament podrem acabar governant aquesta ciutat, però us assegurem que nosaltres posarem tota la nostra energia perquè aquest projecte arribi a bon port. En definitiva, estem a punt, com diu el lema, estem a punt per donar-ho tot. Som-hi, doncs, seguim, i moltes gràcies a tots els que esteu aquí, a tots els que heu participat i a totes les persones que doneu suport en aquest projecte. Visca Vilanova feminista. Gràcies.